L'alcalde d'Eivissa, en Rafa Ruiz, ha presidit aquest matí la reunió telemàtica del Consell de Capitalitat, en la que també han participat representants del govern de les Illes Balears i del Consell d'Eivissa. En la reunió d'avui han decidit que el projecte de condicionament de l'aparcament de la Joveria es realitzarà finalment amb els pressupostos de 2021. La complexitat del projecte i els estudis sol·licitats ajornen el projecte l'any que ve, i en el seu lloc, la inversió prevista d'1,5 milions d'euros servirà per adquirir el solar de l'Hospital Vell de Dalt Vila. Aquest solar s'havia de comprar amb la recaptació de l'impost de turisme sostenible, un projecte que per culpa de la Covid-19 el govern va decidir anul·lar. En la compra de solar de l'Hospital Vell de Dalt Vila es recuperarà i estudiarà el seu jaciment i es crearà un parc arqueològic. A més, es podrà connectar la zona situada en el costat del carrer de l'Hospital amb la Ronda Calvi i el Baluard de Sant Jaume. D'altra banda, el pròxim ple de l'Ajuntament de Vila aprovarà la cessió de solar dels antics habitatges de Santa Margalida a l'Avinguda d'Isidor Macavich per fer habitatge públic per valor de 3 milions d'euros. I s'invertiran 400.000 euros per la redacció del projecte d'un nou pavelló esportiu a la ciutat.